Temps de tertúlia, com tots els dilluns, toca parlar del Nàstic i de la victòria de l'equip gran ahir per 3-2 davant del Múrcia, en un partit treballat, sofert també en el tram final, perquè el Múrcia va marcar, quan el Nàstic guanyava 3-0, el seu segon gol al minut 94, i era de partit, en temps de descompte. I clar, amb els precedents que veníem d'Elda, ens va fer patir tots una mica, però bé, al final l'equip va aconseguir la victòria, Raül Agné va salvar els mobles, i per tant, doncs, setmana de tranquil·litat al Gimnàstic de Tarragona. Avui, aquest temps de tertúlia, com cada matí de dilluns, avui hem convidat el Lluís Badia. Lluís, què tal? Bon dia. Què tal? Bon dia. El Romà Conillera. Romà, què tal? Bon dia. Bon dia a tu. I el Lluís Teruel. Lluís, bon dia. Tota aquesta tertúlia, que la podeu veure ara mateix al canal de YouTube de Tarragona Ràdio, a banda d'escoltar-la a la freqüència modulada i també a la plana web de Tarragona Ràdio. I, a més, avui ens han posat aquí al darrere meu el partit, per tant, vosaltres podeu estar veient el partit i xerrant amb mi. Jo no el veig, eh? Vull dir, l'altre dia, Joan Maria, hem de canviar la pantalla de lloc per veure si així puc veure el partit. Quines sensacions us va deixar aquesta victòria ahir del Nàstic davant del Real Murcia? Home, doncs la veritat és que ahir el partit va estar molt bé, l'únic punt negatiu, jo diria, per ser una mica, canviar una mica la dinàmica, és com em preocupa el primer gol perquè no va ser un error nostre. Però bueno, un resum, content. La veritat és que crec que el Nàstic a poc a poc s'ha de començar a estar on realment ens van dir que havíem d'estar. I bueno, sobretot content pel tema del jugador Aaron Rey. Crec que és un jugador que ha de començar a destacar. I bueno, a veure, ara s'ha guanyat un partit però no hem guanyat res. Vull dir, això també hem de trepitjar peus a terra, no? Esperem a veure de cara al proper cap de setmana, a veure com anirà i bueno, partit a partit, no? Això és molt llarg, aquesta és la filosofia del futbolista. Romà, tu que has estat futbolista, bé, aquesta victòria suposo que d'entrada el que dona és una mica de tranquil·litat, per si hi havia algú ja nerviós, eh? Sí, no, i tranquil·litat a l'afició. Jo avui estic molt content, de veritat, sobretot pels 3 punts. El partit no va ser extraordinari, però va ser un bon partit. Sincerament, bueno, anem a veure si seguim amb aquesta línia, no? Què creus que ha canviat respecte als darrers partits? Perquè, clar, estem com... Jo crec que, començant per Agné, que jo crec que és el primer que està una mica descol·locat, i acabant per l'últim aficionat, hem arrencat una temporada en què teníem la base de l'any passat, en què teníem... Bé, podem discutir després l'estil de futbol d'Agné, no? Però hi havia una cosa que era... Bé, era llei, per dir-ho d'alguna manera, que era la solidesa defensiva. I aquest any ens hem acostumat a rebre masses gols, també ens ha costat de fer, i per tant, no sé, en perspectiva, no sé què penses que pot haver passat per aquest canvi radical, quan continua el mateix entrenador, la mateixa filosofia, i el gruix de la plantilla també. Sí, bueno, com tu dius, hem de controlar aquests 10 gols en contra que portem, 9 a favor, que ja anem bé, si mirem els gols de la resta, i bueno, per hi havia un canvi, hem de veure més partits. Fins ara l'ho vist estar ara, sí que aquest diumenge va estar bé, tampoc és que hi havia un canvi abismal, però sí que vam aprofitar les ocasions que teníem. Això és molt important en futbol. Vull dir, altres partits hem tingut possibilitat de fer gol i no les hem aprofitades, i llavors, clar, si tu no aprofites, l'altre es pot aprofitar, no? I crec que aquest partit era això, jo destacaria, abans que el joc va estar bastant bé, és que vam aprofitar les ocasions que vam tindre. Lluís, què et va semblar el partit? Bueno, el partit va ser molt acceptable. Jo crec que la primera part va estar bastant igualat, amb pressions de tots dos equips, poder algú millor el Nàstic que el Múrcia, però... o sigui, vam tindre un començament de la segona que va ser el que va marcar la diferència, aquests 10 minuts, 15 minuts, que vam aconseguir 2 molt bons gols, perquè de fet els gols van ser macos, van ser gols de categoria, tant nostres com d'ells, però a partir del quart d'hora el Nàstic es va dedicar a una altra cosa, a l'una de sempre, es defensar, pilotades, i escolta, no van portar el ritme del partit, o sigui, van perdre la posició de la pilota, sempre tenim poca posició, però no dic quasi nul·la, no? Però... Ostres, aquest equip, a mi no m'agrada aquest futbol que desenvolupa el Nàstic. I és veritat que ahir, poder, dins de tot, va ser un partit més acceptable del que portem. Ara, el que no entenc és que se fixa un tipus de jugador per jugar una altra cosa, perquè això es va dir, la pretemporada, del que es jugava l'any passat, i resulta que el primer partit de Lliga tornem a la pilotada llarga, a segona jugada. I, en clar, defensivament, comentava abans en privat, Ribéllez se nota molt, es compren per davant. Donava molta consistència al sistema defensiu. La veritat era aquesta, però bueno, en fi, esperem
esperem que, que passem a millor vida des del punt de vista futbolísticament, perquè és que no podem continuar. El Nàstic ha de ser un aspirant a pujar, i jugant així no, jo no ho veig. En fi, no. Esteu d'acord amb el que diu el Lluís? Es nota a faltar Ribelles? Sí. Ho dic perquè al mig del camp sembla que bé, han fet molts canvis, eh? Vull dir, va començar jugant Marc Montalvo, Pedro del Campo estava lesionat, jugava Montalvo i Gorostidi, després va posar-hi Eric Montes, ara semblava que Eric Montes s'havia guanyat el lloc, ara torna Marc Montalvo, a tot això sí que torna Pedro del Campo, i aquest sí que és inamovible, el que passa que, clar, a vegades juguen el doble pivot, com ho va fer ahir, o juga com va jugar Elda, doncs que juga més d'interior, no? Per tant, bé, li falta acabar de trobar segurament aquesta peça. Suposo que li doni consistència. Amb els propers partits esperem que comenci a definir una mica més, no? Perquè jo, si no recordo malament, Ribelles des del principi l'any passat no jugava. No ho recordo, però no ho recordo. Sí, no, li va costar, sí, va costar una mica. Per tant, jo suposo que estem en aquesta dinàmica ara de buscar la persona que pugui fer aquesta funció i esperem que la trobi, però clar, jornada 7, estàs a 7 punts al primer, em sembla que de baix estem a 2. Quan va començar Ribelles l'any passat a jugar, també, molts dels comentaris que fem aquí a la tertuliera han deixat marxar Fran Miranda, i ens hauríem d'haver quedat a Fran Miranda i no a Ribelles, i en canvi després Ribelles va ser un jugador determinant. Bé, jo crec que tot això també, els minuts et donen la confiança, no? Sí, però sobretot s'ha de compensar al mig del camp. A mi m'agrada, si jugues en dos pivots com va jugar ahir, tindre un més defensiu i l'altre ofensiu, no? Tindre's dos... Que era l'exemple d'ahir, eh? Sí, que, perquè compensi, no? Perquè si tens dos peloteros al mig del camp, clar, a l'hora de pèrdua de pilota no tenen l'agressivitat del marcatge a l'home, no? Llavors es pot notar, no? És que, bueno, torno al tema de Ribelles. Jo crec que si Ribelles no estàs... No te'l podem portar, no, ja, encara no, està no, no, jo no dic que es porti. Jo el que em refereixo és que si tu a començar de temporada parles d'un altre model de futbol, que és de tindre més posició i jugar més al futbol, perquè el Nàstic l'any passat li va... Bueno, portem 3 anys d'una manca de futbol tremendo. O sigui, tant hem celebrat que era tot pilotades, segones jugades, o sigui, tot molt, molt rústic, molt antic. Doncs resulta que aquest any, cony, semblava que la cosa tenia que canviar perquè la gent està tipa de no veure futbol, tot s'ha de dir, hi ha gent que s'avorreix. O sigui, jo vaig al futbol i surto emprenyat quasi cada partit. Però qui juga la pressió de voler estar dalt i dir, ostres, és que bueno, escolta, clar, volem jugar bé, home, sí, però és que si no marquem, el que ve, no estarem a dalt. El que ve al Nàstic, eh? Sí, no ve al... Sí, però mira, això, ahir va ser una bona reflexió que va fer Raül Agné a la sala de premsa, que últimament està una mica sembrat, i en la prèvia va dir que si aquest equip, amb aquest equip amb ell, assegurava que estaria dalt, ho veurem, l'any passat, va complir. Sí, no, ja. I perdona que faci un incís, què ha de dir, no? No, clar. Si es veia quasi al carrer, doncs... Sí, dic això i... Però jo crec que és la típica frase que dons el dia abans que te la jugues, de dir, jo estic fort, jo em sento fort, jo crec amb el meu equip, no? Vull dir, jo crec que, bueno, després el resultat li va donar la raó. Però, per exemple, ahir a la roda de premsa, després del partit, va posar aquest exemple, va posar, ens estem a, o sigui, veiem els jugadors que juguen amb equips, segurament amb altres objectius, davant del Nàstic i tal, i que fan molt bons partits, no sé si era algun missatge també per algú, i després arriben al Nàstic, es posen la samarreta del Nàstic, i aquí la pressió ja és diferent. Aquí el jugador, quan surt, porta una samarreta i té uns objectius que són diferents allà on t'estava. I potser, quan està aquí, juga més, bueno, a veure, més tancat. No ho sé. Bueno. A veure, clar, a mi, dieu-me mal pensat, però a mi el primer nom que se'm va passar pel cap va ser el Dandy Escudero, que amb l'Alcoyano ens va agradar a tots, moltíssim, amb els partits que va jugar contra nosaltres. I aquí, que va començar sent titular, ara ha passat a l'ostracisme perquè ja li han passat tots per davant. Vull dir, ja juga abans Pochettino, ja juguen abans jugadors que en principi haurien de tenir un rol menor, vull dir, per l'edat, per la poca experiència. Però per què? Dir això, ho accepto, no? Cadascú pot dir el que vulgui, ho respecto. Però a veure, la pressió Nàstic no és al Madrid, a veure, vull dir que... No, però en aquesta categoria sí. Sí, en aquesta categoria sí. En aquesta categoria... O quedes del que quedarà al Madrid a final de temporada, o al Barça, o... Sí, però en aquesta categoria n'hi ha molts com del Madrid. A veure, n'hi ha molts. Dir això, a mi, de veritat, no estic gens d'acord, i respecto el que digui, perquè s'ha de respectar, no? I a millor té raó ell, no? Però, home, dir això, no, a mi no em quadra. No, és que la pressió la tenim tots els jugadors quan surts, la tens per mantindre't, per estar a mitja categoria o per pujar. La pressió és idèntica. Tu pots estar un equip amb un pressupost baix i tens una pressió per mantindre't brutal. I si has de pujar, igual. Una cosa que no entenc tampoc és que d'inici de temporada
que es reafirmi, es digui, però amb una fermesa brutal, nosaltres hem d'apujar, si no és un fracàs, això. Home... Bueno, amb això tinc resposta jo, eh? No es això es diu 1,5 milió d'euros. Sí, sí, però clar. De la temporada passada i es diu 1,5 milió d'euros d'aquesta, eh? Sí, sí, ja comences amb pressió i es provoca d'euros. Que les coses, tu pots dir el mateix, però canviant abans la frase. Tu pots dir, escolti'm, la nostra il·lusió i, tot, i les ganes, i farem tot el possible per pujar, però sabeu que és difícil. Vull dir, és el mateix, però no, és que les frases, vull dir, tenen un sentit, dites i expressades, i si puges de to d'una manera, per comprensió, perquè estem darrere, i dit-ho d'una altra manera. I jo sempre veig, perquè això és una pressió pels jugadors brutals, i sense els jugadors, i tenen el mateix guió. Tenemos que subir, i tenem, i clar, tot això és una acceleració que sembla que t'estigui perseguint un gos agressiu a darrere teu. Això saber gestionar els tempos, no? Perquè al final, a veure, és partit a partit. Vull dir, l'any passat, si estàvem aquí pensant d'una altra manera, i mira com va acabar. Ja està clar que en aquestes alçades de Lliga tant, està poc a clar poc. Que ningú baixa ni puja de categoria el mes d'octubre, però bé, ahir no amaguem res, si però... tots sabem que si ahir el signe del partit hagués estat diferent, hores d'ara en aquesta tertúlia estaríem parlant de si avui es reuneix el Consell d'Administració i dimecres qui es farà càrrec de l'entrenament de l'equip, ja, no? Jo venia carregat, passa que el resultat el resultat m'ha canviat, entre cometes, el criteri, perquè has de ser més suau. Home, jo quan vaig veure que segurament guanyàvem el partit, vaig dir, truca el Lluís Teruel, que vingui cap aquí. No, jo sóc crític, escolta'm, amb el meu criteri, a veure, jo sempre dic una cosa, un equip juga... Però tu li veus la pressió o no li veus? El Nàstic, clar que hi ha pressió, i tu tens pressió cada camí que has de fer un programa, i el que va treballar en un banc té pressió, i el que fa xurros té pressió, perquè la gent es pitja, me refereixo que es viu amb pressió avui en dia. O sigui, no, el que no viu sense pressió és el que viu en un poble que està jubilat i que, mira, va allà a l'hogar a fer la partideta i tal, no? I a mirar les obres, no? Sí, a criticar, justament, ho està brut de la Rambla Nova. Però que el Nàstic és el Nàstic, o sigui, aquí hi ha una pressió perquè portem 4 anys per de calamitats, o sigui, van baixar a plom i continuem amb una inestabilitat deportiva i econòmica que no, i la gent no va tant al camp, eh? No, no, o sigui, no. Mira, ojo, és un problema. Ahir ho vam comentar, ahir era la segona pitjor entrada d'aquesta temporada, tot i el centenar llarg d'aficionats que hi havia del Múrcia. Però això... A mi em passa, sí. Vaig, m'avorreixo i surto emprenyadíssim, sí. T'ho dic de veritat. Dius, és que no val la pena, estic ara en un procés de separació del Nàstic quan tota la vida... Però això és perquè no hi ha una política clara de dir, bueno, anem tots a una, fem alguna cosa, però arriba a final de temporada i fotem 12.000 persones. Oh, qui què? Home, no, però intentes posar 5.000... Si l'equip estigués a dalt i donés, entre cometes, espectacle... Però jo me'n recordo l'època de les peces de Llagostera, que cada jornada fèiem algun vídeo, alguna motivació... I la gent anava, no en feies 3.000, feies 5.000, 6.000... Anàvem més cap a... Bueno, però ja no és il·lusió. De la classificació la gent respon, eh? El futbol aquí a Tarragona funciona així. Sí, correcte, però bueno, però busquem una altra manera, no? Si ho fem sempre igual ens quedarem com estem i vinga, baixant. A Vigo vam anar tota la família. Per què? Perquè l'equip necessitava apoio, el màxim apoio possible. I és veritat que vam tindre els últims 5 partits, tant de Lliga com de play-off, guanyant 1-0 i 0-1. I sense ajuntar tres pals, com va ser el camp de l'Albacete, que dius, com és possible que guanyis? Tot allò pot passar una temporada, però no es pot repetirà. I tens un porter, que ens ha salvat molts partits, eh? Lluís. No, però tenim un porter. Sí. Ens ha salvat o no? És així? Sí. No sé qui ho deia l'altre dia, ho vaig llegir. Home, si no fos pel Manu... Ahir pel primer gol, perdona que t'ho digui, el porter tenia que haver sortit, eh? Perquè ha acabat fot la culpa a la defensa, però després t'entreu... O sigui, i fotem els dos gols, el primer gol i el tercer, de dos xuts molt bons i molt bona jugada, però que els hi passa entre les cames dels dos defenses. Petits detalls que dius, hosti... Sí, és canviant el nostre discurs avui. Claro. No, però tot i això, Manu García després n'entreu una de Pedro León volant... Sí, la falta, que si jo entre... I això... Però sí que és cert que es denota aquesta certa inseguretat pel que sigui, perquè l'equip ha començat a encaixar masses gols, com dèieu abans, aquests 10 gols no és un número acceptable per un equip com el Nàstic, que a més si algú tenia consolidat era el sistema defensiu i que no ha canviat tant, perquè ahir va haver... Bé, no tots al complet, perquè ahir faltava Quintanilla, però ahir hi va haver un moment del partit que jugava Pol Domingo, que jugava Joan Oriol, el porter... El lateral dret, el tiré, tot el mateix. I una cosa també, Jordi, que a mi també em preocupa els últims minuts, perquè ahir el partit
criteri propi, eh? No sé què penseu vosaltres. Però el partit dura 10 minuts més i... Home, cuidado, per descomptat. Cuidado. Bueno, perquè el rival també juga anterior, i també fa els i canvis per anar, clar. Perquè tens sí, l'anterior partit, doncs... Pues... Clar, això ha de ser... Si no som sòlids, ostres, pues, arriben 10 minuts, si jugues 10 minuts no passa res, però clar. Això passa tot arreu, si no, però si tu tens una solidesa defensiva... Tu veus que no la rasques... Però la pressió, el que comentàvem de la pressió, s'ha de gestionar. Sí. No es pot fotre pressió. Tenemos que subir, por narices, porque si no es un fracaso. No? Hòstia, no, tu no pots ser tan radical. Bueno, no però... pot ser, perquè no, el jugador... Hem de pensar en el jugador. Jo nota. Hi ha entrenadors que... No, no, és que el jugador lo tiene que soportar todo, porque son profesionales. Bueno. Escolti, son personas. Sí, però la jo he sigut jugador professional, i però soc persona. I jo, la pressió, pues, pot a vegades, com a jugador, si tu estàs tranquil, que no tens pressió, que el resultat és... Hòstia, jugues amb una facilitat, una credibilitat interior teva, fas coses, et mous, te surt tot bé perquè fas coses. Si hi ha pressió, a vegades et pots amagar un dia que estàs cansat. Sí. Home, i en pressió és quan prens les males decisions també, perquè tot és d'instants de segon. Vull dir, les d'Aaron Rey, que ahir les va donar perquè marquessin altres i la cosa va sortir bé, a la millor més pressió o de, no sé, d'alguna manera es però, troba més amenaçat, igual acaba però, xutant ell i no acaben anant al fons de la xarxa. L'Aaron Rey perquè va aparèixer ahir, però que els altres partits no, va, no apareixia, eh? No, bueno, clar. Però això també és coco, és motivació, és d'una piloteta. Però Teruel, això és com el que sempre dic jo. A veure, i em sembla l'última vegada que vull venir. Tu tens un equip amb una qualitat. El bon entrenador és el que fa progressar aquella qualitat sí, individual. Sí, claro. I si tu progressa la qualitat individual, progressa la qualitat de l'equip, del grup. Vull dir, jo veig aquí, ja fa anys, que arriben els jugadors a l'inici de temporada amb una qualitat que dius, cony, i a més... Estan ben fitxats, hem fet bones plantilles. Sí, o sigui, sincerament, sí, s'ha fitxat per jugar una cosa i jugar una altra. Extraordinari, i aquest noi, per lo que veig ara, a mi m'agrada. Però clar, allà ve una progressió individual. No la veig, sí. Bueno, ni no. L'any passat, ni no, aquest. No la veus perquè nosaltres no tenim un equip, entre cometes, per jugar al futbol, com se diu, des de no, darrere no. Cap a davant. Nosaltres, no, no, però això no és problema d'això, que no ho veiem. És problema del que mana, sí. Pues, pues, ensenyi o digui... Ahir l'entrenador és el que demana, no que l'equip juga el que vulgui l'entrenador, a primera i a regional, i això funciona així. I hem acabat tornant per no a la pressió. No hi ha progressió dels jugadors. Pressió té els que estan a baix, els que estan al mig i els que estan a dalt. Tots tenen pressió, perquè ningú vol baixar. I el Nasti, per descomptat, que sempre serà candidat a intentar pujar. Sempre. I el que veu, ho ha sapigué. I si no ho assumeix, si no serveix, doncs xiquet, al mercat d'hivern, que foti el camp. No, no, però no estic d'acord amb tu. Vull dir que la pressió, a veure, s'ha de diluir. Tu ja tens una pressió. No la magnifiquem. Home, no la magnifiquem, jo, perquè... Jo crec que aquí la clau de tot hauria de ser pensar partit a partit. Ja anirem veient a poc a poc. Vull dir, dels últimes 10 jornades és on tu jugues tot. A l'afició li has de dir que ets aspirant a pujar. Sí, sí, però la frase però, es pot dir d'una manera no, ja, però, molt tenemos que subir porque si no es un fracaso no, claro, massa agressiu. Si dius, escolteu, tenim equip, hem fet un equip, creiem que és per pujar, però és molt complicat. Jo és crec, diferent, dius el mateix. Jo crec que el problema ve a l'opinió. I utilitzar les paraules adequades. Que fitxi una cosa i que fitxi amb una altra. Que fitxi? Què has dit? Dic que el tema ve a el que juguem. A el que juguem, va. Perquè jo crec que tenim jugadors per jugar més al futbol. I continuem jugant molt full directe. I ahir no va ser aquest el cas, en part del partit. Sí que a partir del quart d'hora ja vam jugar algo que no. I això és com a camp de l'Eldenc. Tots els canvis que va fer, tots van ser defensius, menys un. I acabes perdent. El Nàstic és la classificació 12, 9 punts, això vol dir que està a 2 del play-off ara mateix, 2 per sobre del descens, per tant, allò que diríem terra de ningú. I a proper dissabte primer. A les... Veus, estàs mirant el primer. Ja no he volgut ser dolent, ja no he mirat el primer. Ja sent el primer. Sí, sí, sí. Dissabte a les 7 de la tarda, Zubieta davant la Real Societat B, davant d'un filial. Així breument, perquè ens estem quedant pràcticament sense temps, quin partit preveieu? Creu que, bé, el Nàstic ara el que ha d'intentar fer és allargar aquests bons minuts que va fer ahir aquí, al camp d'un filial, intentar buscar també la victòria fora de casa, no esperar tant com la temporada passada. És l'assignatura pendent del Nàstic, no? Bueno, jo espero que hi hagi un partit que lluitador i anar a intentar també aprofitar la ratxa golejadora, no?, dels Fernández. Que dius, ostres, bueno... Per cert, ahir Guillermo va fer el primer gol, no? Home, sí, un gol d'aquell de davanter diferent, no? Perquè la pilota
No sé, assistència d'Aaron Reilly, li posa bé la pilota, però sí, molt bé, ell defineix però molt bé. També, però dissabte el que s'intenta és anar a guanyar ja d'una vegada, perquè és demostrar que el partit de casa d'ahir... Pues... Home, els Fernández porten la meitat dels gols, pràcticament, no? En portem 9, entre els dos n'han fet 5, per tant, vol dir que més de la meitat dels gols. Que no és bo, això tampoc. Bueno, però està bé que els davanters marquin, sí, jo crec que per això estan, no, vull dir, descomptat, però... Mira, a veure, pensa que els altres 4 els han marcat altres jugadors, vull dir, Joan Oriol, Bonilla també, vull dir... Ha d'ampliar l'horari, home, de les tertúlies, que no veus que quedem curts. No, no, perquè ara a les dues en fem una altra. El dilluns això és un non-stop, vull dir, anem de tertúlia de nàstic tot el dia. Que... Bueno, el tema del progrés, no? Que, sí. A veure, el proper partit, pues, necessitem progressar. Guanyar. O sigui, a part del partit que està bé, ara necessitem anar més amunt. Vull dir, a veure, tinc ganes de veure, a veure com es planteja el partit, i llavors a veure com va. Però bueno, jo espero que ara els jugadors, això ha sigut una injecció de moral molt forta, tindran molta confiança i llavors també intentaran fer més coses. Ara que el Lluís Teruel deia Manu García, el primer gol, podia haver fet alguna cosa més, els que poden fer alguna cosa més són els porters de l'Espanyol, perquè ahir veig que va jugar el francès i va cometre les mateixes errades que Álvaro l'altre dia. Els dos porters de l'Espanyol, sí, jo els hi vi. Doncs ho anem deixant aquí, aquest temps de tertúlia, agraint-li al Romà Conillera, al Lluís Teruel i al Lluís Badia que ens hagin acompanyat. Senyors, que vagi molt bé. Bon dia. Gràcies, bon dia. Vinga, bon dia. Thank you.